Ferrer, HP, Catalana Occident, Eurofragans, Sorea, Moventis, Reserva Ibèrica i Estudi Gómez. Ha arribat la festa major. Us ofereixen la festa major de Sant Cugat. Doncs ja ho veuen, tot just comencen els assajos aquí a la plaça de l'Om, aquest concert de festa major molt especial a càrrec de la Lira i la Cobla Sant Jordi Ciutat de Barcelona. Un concert de festa major, com dèiem, molt especial amb arrels clavarianes i de cobla. Nosaltres aquí a Televisió de Sant Cugat hi volem ser presents en primera persona. Catalunya, Catalunya.